que el boxejador arrestat per apallissar la seva parella Son Cervera ha passat avui de matí a disposició de la jutgessa i haurà de tornar a declarar dilluns. Pablo Peral, què ha passat? Conta'ns. Doncs efectivament això, la magistrada titulada al jutjat d'instrucció número 1 de Manacor i avui en funcions de guàrdia ha dictaminat una pròrroga de la detenció i l'acusat haurà de tornar a prestar declaració el pròxim dilluns davant el jutjat de violència de gènere. Així, el boxejador de 31 anys ha abandonat el jutjat fa només un minut en direcció cap als calabossos de la Policia Nacional, deixant constància del seu caràcter violent. El detingut es va presentar ahir acompanyat pel seu advocat al quarter de la Policia Nacional. El cercaven des de dijous per presumptament haver apallissat a la seva parella.